Sant? Sí? Els bons i som? Sí, que... Benvinguts aquí a la tarda en aquesta presentació d'aquest llibre, presentar-se un mateix no queda massa bé, però bueno, tinc l'honor de poder presentar una altra criatura i com més no, pues, com més indicat, pues, agraeixo a Francesc Murillo, col·laborador enamorat de Tarragona, de la història del setge, professional, investigador, i que també ha tingut que veure una mica que aquest llibre pugui arribar a fer-se realitat. Ja ho va col·laborar l'any passat amb la meva part del llibre, 56 dies de setge, i evidentment faltava la guingueta final d'acabar en aquest llibre. Gràcies novament pel treball que has fet de correcció, en saps més tu que jo, i gràcies també pues, per avui fer aquesta presentació, que per mi és tot un honor. Així que et passo la paraula i apa, som-hi. Gràcies, Elias. Deixa'm començar també donant gràcies, en aquest cas, si no, a l'amic Elias Torres, perquè una vegada més ha pensat en mi per presentar un dels seus llibres relacionats amb el setge de Tarragona. Després de que l'any passat feia aquest que és el teu segon llibre sobre el setge de Tarragona, després de que l'any passat publiqués 56 dies, crònica il·lustrada del setge de Tarragona de 1811. Era una obra de divulgació que si bé estava dedicada principalment a explicar d'una manera molt didàctica i amb una gran profusió d'imatges l'evolució del setge dia a dia al llarg dels mesos de maig i juny fins la tràgica caiguda de la ciutat el 28 de juny del 1811, també feia un seguiment del conjunt de la guerra del francès a Tarragona i de les seves conseqüències i com aquestes varen afectar a la ciutat fins ben avançat al segle XIX. Em sentiu bé? En canvi, el llibre que avui presentem, La bandera de Santa Tecla i les milícies urbanes de Tarragona del 1810, crònica il·lustrada de la seva recuperació històrica, ja va més enllà de la visió general del setge que ens donava l'anterior llibre. I el centra en la història de la milícia urbana de Tarragona, a la seva bandera sota l'advocació de Santa Tecla. Els veïns de 18 a 40 anys i forasters domiciliats a la ciutat, des de feia un cert temps, que combinaren els seus oficis i treballs amb el servei en una milícia cívica, convertint-se així en civils armats, civils militaritzats, i participaren activament en la defensa de Tarragona durant un dels moments més durs de la història d'aquesta ciutat. Per tant, si bé el seu primer llibre estava dedicat principalment al fet històric del setge, el que avui presentem ho està a la principal aportació dels habitants de la ciutat, tant tarragonins com forasters de gran part de Catalunya, que s'hi havien refugiat des del 1808 en endavant, doncs la seva participació a la defensa activa de la ciutat, de les seves cases i famílies, o sigui, el nou cos de la milícia urbana. I de fet, aquest llibre n'esdevé tot un homenatge a aquests tarragonins i altres habitants de Tarragona. Cal remarcar, perquè sempre hi ha molta mitologia al voltant amb els grans setges de la Guerra del Francès, que en el cas de Tarragona, la defensa va anar activament a càrrec de l'exèrcit regular i la participació activa dels veïns, això sí, militaritzat, la trobem principalment amb la milícia urbana de Tarragona, amb prop d'uns 2.000 milicians aproximadament, la xifra varia molt, a les seves files. I en menor nombre també en els mariners de les poblacions de la costa tarragonina assignats al suport al cos d'artilleria. L'autor, el museògraf tarragoní Elias Torres Claravalls, és un entusiasta de la història de Tarragona, no cal dir-ho, i del període de la Guerra del Francès, i en especial del setge del 1811. Aquest darrer va ser el fet d'armes més destacat d'aquell conflicte a les comarques del Camp de Tarragona i un dels episodis més durs i dramàtics, si no el que més, de la història contemporània d'aquesta ciutat. L'Elias va participar activament l'any 2011 en els actes de commemoració del seu bicentenari i és un dels fundadors, el mateix any, de l'Associació del Setge de Tarragona 1811, una entitat que segueix activament treballant cada any per portar a terme actes per recordar aquell fet històric i els seus protagonistes. L'any següent fou un dels responsables del naixement de l'Associació Projecte Tarragona 1800 i amb ella de la recuperació de la bandera i de l'uniforme de la milícia urbana de Tarragona, que havia estat creada el juny del 1810 per fer-se càrrec de tasques de vigilància i defensa de la ciutat, alliberant així d'aquesta funció tropes regulars que així podien entrar en campanya.
una milícia formada per tarragonins i per persones d'altra procedència que s'havien refugiat en aquesta plaça forta i inicialment havien de portar 2 anys de residència a la ciutat, però després diguem que va ser més laxa i n'hi havia que només feia uns mesos que estaven vivint a Tarragona i ja s'incorporaven a la milícia, i que va quedar extingida com a conseqüència directa de l'assalt de l'exèrcit napoleònic el 28 de juny del 1811, que va devastar la ciutat. La recuperació de l'uniforme i d'una de les banderes d'aquest cos va portar a la creació del corresponent grup de reconstrucció històrica. En el 14 es va adoptar el paper d'un dels poquíssims militars professionals que en formaven part, que era el Francisco María Villarejo Menéndez, que era un capità del regiment d'infanteria segon de Savoia, que va passar a fer funcions de sergent major de la milícia urbana de Tarragona. I que si bé ell no era el qui tenia el comandament, a la pràctica, sobretot durant la fase final del setge, va ser qui va comandar el cos. I, de fet, l'Elías el trobarem convertit en Villarejo en diferents espais, en diferents parts del llibre. Bé, una milícia i una bandera que des del 2013 participen com un element més en la processó de les festes de Santa Tecla, com a escorta d'honor del reliquiari de la patrona de Tarragona, i recuperant així una mica aquesta memòria històrica i homenatge als ells tarragonins d'ara fa més de 200 anys. Posteriorment, Torres fou també un dels creadors d'un nou grup de reconstrucció històrica del període napoleònic vinculat històricament a la ciutat, el de l'Regiment d'Infanteria Lleugera Voluntarios de Tarragona, que el va reconstruir amb l'uniforme del 1802, que encara vestia aquest cos quan va començar la Guerra del Francès. Bé, l'important paper que va jugar l'Elías en el procés de recuperació de la bandera i de la milícia urbana l'ha portat a escriure aquest llibre, per donar-ho a conèixer i també com a homenatge als milicians que defensaren la ciutat. Centrant-nos ja en el llibre, seguint la línia marcada pel seu primer llibre sobre el setge, ens trobem amb una obra molt didàctica i visual, de lectura àgil, sense notes al peu, però amb un potent apartat bibliogràfic. Tal com ens indica el títol, estem davant d'una crònica il·lustrada de la història de la milícia, de la seva bandera i de la seva recuperació. En aquest sentit, hi trobarem una gran quantitat d'imatges que tenen tant o més protagonisme que el text que acompanya. Trobem plànols, retrats dels seus protagonistes, com és el cas de la miniatura del tinent de les milícies urbanes Joaquín Fàbregas y Caputo, que de fet és una imatge que va ser bàsica per poder reconstruir l'uniforme. També il·lustracions del Francesc Riart o de l'Hugo Prades, i sobretot fotografies del grup de reconstrucció històrica de la milícia urbana, moltes d'elles a càrrec del Francesc Sec, tant del que va ser els fusellers, el cos de fusellers que va reconstruir, com també els soldats que estaven assignats a l'artilleria, que permeten apropar el lector a tot el que s'explica en el text. Un altre pes molt important en aquest llibre el tenen també els documents reproduïts i sovint transcrits en el text. Alguns d'ells pràcticament inèdits, com és el cas de l'interessantíssim llibre d'ordres de la milícia, que per desgràcia acaba a finals de març del 1811, la qual cosa fa suposar que hi ha un segon llibre, i aquest segon llibre es va perdre el 28 de juny. L'autor ha estructurat el llibre en 4 capítols, el primer dels quals està dedicat a la història de la bandera de la milícia que tenim documentada, que va ser beneïda el 8 de desembre del 1810 i que es conserva al Museu de l'Exèrcit. De fet, el Luis Orando ja l'havia identificat, tenia localitzada, però calia aclarir si realment era la bandera de la milícia urbana del 1811 o era una posterior, el 1810. El treball de l'Elías, les visites al Museu Toledo, al Museu de l'Exèrcit, poder treballar la bandera original, que està molt desfeta però es conserva, va poder identificar perfectament que era la bandera original de la milícia urbana, la del 1810. A més, respecte a la bandera, sempre s'ha parlat de si hi ha una bandera, dues banderes, i què passa aquí. De fet, el cos comença com una sèrie de companyies, un total de 10 companyies de milícies urbanes, que anirà creixent. El que és la creació del cos, que ho reconstrueix molt bé l'Elías en el seu llibre, sempre ha portat molts dubtes, però aquí queda molt clar. Són primer 10 companyies, inicialment de 100 homes, que després les amplien. S'hi afegeixen després, s'intenta crear 3 companyies de personal assignat a l'artilleria, no artillers. Realment sí que
se'n parla com a artillers, però no són, pensem que són, són soldats assignats a l'artilleria. Ells manegen una peça d'artilleria, però sempre hi ha d'haver un soldat del cos d'artilleria amb ells, que és qui dirigeix la peça. En cas de necessitat que no hi sigui, en casos extraordinaris, ells la poden fer funcionar perfectament. Però bàsicament són tropes que s'assignen per reforçar el cos d'artilleria, el primer regiment d'artilleria que tenim aquí. Doncs bé, s'intenta crear tres companyies, no es reuneix prou gent, se'n creen dues, després es crea també una tercera companyia, una companyia solta de gent del Raval, o sigui, de la part de Marina, i bé, així es van formant. Però inicialment només hi ha una bandera. Però hi ha una reestructuració molt important a finals de març del 1811, que finals de març del 1811, penseu que el setge comença a principis, a primers de maig, doncs hi ha una reestructuració molt important en la que aquestes companyies d'artilleria desapareixen com a tals, la companyia del Raval del Port també, i el que és aquelles primeres 10 companyies de fusellers, que eren de fusellers, es comparteixen en dos batallons amb una companyia de granaders, 7 companyies, de 8 companyies de fusellers, que passa és que una d'aquestes companyies, la novena de cada segon, de cada batalló, ha agrupat la major part d'aquells soldats que havien estat assignats a l'artilleria, i ells, durant el setge, seguiran fent funció de suport a l'artilleria, tot i que en teoria són fusellers. Però seguiran fent aquestes funcions de suport al cos d'artilleria. De fet, fins i tot sabem en quines zones del recinte, en quina part de les fortificacions estaven assignades les dues companyies. Doncs bé, en aquest moment, al crear-se dos batallons, se li assignen dues banderes. Una primera, que seria la del 1810, que és la que es conserva, i una segona, que no sabem si els hi va donar temps de fer-la. Es va crear el càrrec de banderer del segon batalló, que s'ha de tocar per la plana major de batalló, però de fet estem parlant de que reparteixen, en teoria es forma al finals de març, els despatxos dels oficials que signen realment a quina companyia toca cadascú no els reben fins al 6 d'abril i Suixet està a les portes del camp de Tarragona a finals d'abril, no queda molt clar si realment aquella segona bandera va arribar. Potser sí que l'havien fet. Però bé, la que es conserva està claríssim que les del 1810, perquè de fet indica clarament que és companyies urbanes, companyies de milícia urbana. Si no, hauria posat primer batalló o segon batalló. Doncs bé, això, el tema de la bandera es va ser... Sí, és una incògnita, però em sembla... Que és una incògnita si la segona es va arribar a fer, però queda molt clar que aquesta és la primera. I que, a més, aquesta és la que estarà allà al Portalet i la que caurà pel carrer Major. I la capturaran els francesos el 28 de juny. I anirà a París i d'allà tornarà. Però aquí no ho sabrem mai. Hi ha cròniques que diuen que se'n va cap a París, hi ha qui ho desmenteix, diu que va ser protegida a Tarragona, i que diuen que si al cap d'uns anys Madrid va demanar un recull de banderes històriques per crear un museu de l'exèrcit, i diuen que sí va sortir d'aquí a Tarragona per portar-la allà. Però això se'n parla, però no hi ha res, hem trobat res. És difícil perquè, de fet, si tenim la relació de les banderes, no estan... Hi ha la numeració de les banderes que capturen i quadraria força que aquesta surt. Una altra, que també tenia una imatge religiosa, la mare de l'Otilà, que és la dels voluntaris de Zaragoza, que també cau la merda aquí. I aquesta, de fet, Suixet el que fa, després de la caiguda de Tarragona, s'emporta les banderes i les planta al seu palau a Zaragoza. Es plega allí i col·loca canons al davant. Volem dir, mira, aquí ho guanyem, l'hem matxacat i hem conquerit Tarragona, que és la darrera gran plaça porta que ens quedava a Catalunya. Jo soc més del parer que aquesta bandera va marxar, perquè de fet, tal com s'explica i tal com va anar el 28 de juny, és... Per salvar-la, és més que per... Sí, perquè allò va ser una desbandada i és difícil imaginar-se algú allà al mig de la melé, hi havia, que agafés la bandera que té unes dimensions grans i l'aconseguís protegir allà enmig de tot aquest xou, amagar-la i que després sortís. Moltes de les banderes que hi ha al Museu de l'Exèrcit d'aquest període
no són banderes que s'haguessin conservat aquí, sinó que són banderes que el mariscal Petén en va reenviar cap aquí. Estaven a França i van venir cap aquí. Tenia algunes altres també documentades de les capturades a Tarragona que es conserven també al Museu de l'Agència. Doncs bé, tancant l'incís de la bandera, després tenim un segon apartat per situar en el context de la història de la milícia, que és un breu seguiment molt sintètic dels 56 dies de setge. I després hi ha el que seria el principal apartat, que és el capítol més extens, que és el darrer, que està dedicat a reconstruir la història de la creació i formació de la milícia urbana, creada pel capità general, l'Enrique O'Donnell, al juny del 1810, per aquella funció que us deia abans d'alliberar tropes. O sigui, Tarragona és una ciutat molt gran, és una plaça forta molt gran, necessita moltes tropes per guarnir-la, i si pot aconseguir que hi hagi 1.000 homes més que puguin fer la funció de vigilar el recinte interior, la part alta i altres fortificacions, doncs seran 1.000 homes més, que 1.000 soldats professionals que podran sortir d'allà i incorporar-se a l'exèrcit de campanya, que sempre van pel país. Bé, hi ha la formació del cos, això junt del 1810, al llarg del que queda d'any es va formant, es va creant, es va ampliant, hi ha tota la història del cos fins a la seva desaparició de sobte i abruptament en cau de la ciutat, i després també aquest seguiment el fa seguint en bona part el magnífic treball que va fer en el seu moment el Robert Verdú, també altres historiadors, el Benavents, el Salvat i Bovet, l'Adolf Alegret, que potser va ser el primer que va treure el tema de la milícia, però també comet molts errors i és el que ha provocat que moltes vegades hagi explicat no massa bé el que és la història de la milícia. Li vaig posar en ordre una miqueta perquè ell pecava una miqueta de... però és normal, per desconeixement. I tu ja vas una mica més potser amb els fons. Sí, i llavors hi vaig anar amb la meva funció. Sí, sí, i tant. I bé, i de fet, i acabes amb aquest apartat, que és tot el procés de reconstrucció del cos de milícies, de la seva esquadra i també la milícia d'artilleria. De fet, abans ho remarcava, la reconstrucció ha anat molt bé perquè han quedat eliminades moltes incoherències que existien i ara aquí es poden aclarir molt bé. De fet, també el poder treballar amb el llibre d'ordres ha anat molt bé perquè hi ha molta informació que sí que el Robert Vallverdú l'havia tocat, però no hi havia aprofundit. El Robert es va centrar més en la filiació dels milicians, quina classe venia i sobretot l'oficialitat, però no va entrar tant en els detalls d'organització. Clar, aquí què ens trobem? Ens trobem de tot. Tractes l'organització, l'entusiasme que hi ha inicial, molta gent s'hi apunta. Penseu també que ser milicià tenia unes grans avantatges. Primera, que no... sí que t'obligava a anar uns dies a fer instrucció, després si et tocava anar a formar, doncs et tocava anar a formar, hi havia uns dies que havies d'anar entrant servei, les companyies anaven rotant per fer el servei de la plaça, però el milicià es lliurava de tranquites i també d'entrar al sometent. La qual cosa, a diferència d'altres veïns de Tarragona que els tocaria el rebre i anar incorporats a l'exèrcit en un moment que no es parava d'apretar les quintes, el milicià es quedava a Tarragona tan tranquil. Tan tranquil que no hi ha problemes. Però clar, tenia doncs aquestes funcions de vigilància, funcions d'escorta, també funcions oficials, això van fer molt també, funcions d'enllaç o d'adjunt, d'oficial adjunt o oficial superior. I de fet, hi ha un tema que és molt recurrent, que és el tema de la uniformitat. Sí que la reconstrucció es va fer en base a la poca informació que donava la documentació sobre l'uniforme. Parla que s'han de portar el pantaló de color blau turquí o negre. Doncs, bueno, és un uniforme idíric. Sí, diguem que ell va posar el de gala. El de gala. Li faltaven els guants blancs, que de fet porten per tota tecla. Sí, sí. Però realment sabem que això, evidentment, en aquella època era impossible. Sí que sabem
tenim l'única il·lustració que hi ha d'un d'aquests uniformes que ha anat molt bé, és la del Fàbregas, continent, és un uniforme d'oficial. Tampoc es veu sense el paga ell. El paga ell, quan els militants s'havien de pagar seu. I clar, sí que tens... sí que molts vestirien, com va el grup actual, un uniforme molt assignat, però molts altres anaven com volien. De fet, hi ha moltes ordres, el llibre d'ordres ho esmenta constantment, hi ha ordres des, de la, des dels comandaments militars, des del governador de passe, fins i tot del capità general, demanant, bueno, ordenant, exigint que vagin de forma no uniformada. Sobretot per la direcció de la bandera, si us plau, que vagin ben calçats, amb els pantalons que toquen, que ningú porti un barret estrany, de dimensions rares, que vagin tots ben equipats. I és constant, apretant, apretant, amb el tema de l'uniformitat, que és un tema que s'allargarà durant tota la història de la milícia. I si ens imagineu que la milícia es duplica al març del 11, ens podem imaginar que molts d'ells no portaven l'uniforme. Un altre problema és l'armament, també. Costa molt d'aconseguir armament per ells, perquè clar, sempre l'armament sempre va per l'exèrcit. La milícia, en segon pla, hi haurà gairebé un amotinament perquè s'armin i al final els acabaran armant. Després també tenim el tema dels músics, també, els elements que identifiquen els músics, seguint els mateixos criteris de l'exèrcit, que és de suposar que també tindrien ells. El tema de les companyies d'artilleria. L'apartat ja s'indica que és probablement vestien igual que l'infanteria, que és el que penso. Però bé, de totes maneres es va posar allí una possibilitat, que és el que es va fer. Sí, que nosaltres quan vam fer la recreació... Ah, no se sabia encara. Vam seguir una mica les lleis, els decrets que havia per uniformar les milícies clares, artilleres, que hi havia nacional, i a partir d'aquí li vam donar el toc verd de color, i sí, de la milícia urbana a Tarragona, fent... Havíem de sortir una mica... Sí, havia de sortir. Però bé, diguem que és una llista. Sí, no, n'hi ha hagut més d'una. Però sempre dintre de no la no creació, sinó al contrari. Vull dir, si un treball d'investigació, un treball que diu, en teoria, haguéssim donat així. Sí. Nosaltres ho notem així, però especificant que des del moment zero, en just quan va sortir a la llum, el 2013, vam dir, tens una recreació a partir de la documentació que ja existeix. Si d'aquí 10 anys hi ha una altra nova diferent, ja la canviarem. Sí, sí. Encara no. És nou, així que seguim igual. Sí. Doncs bé, això, per un costat tenim així també de l'Evangèlia, una unitat que és molt desconeguda, que són els de Tarragona. No, però... Tira el micro, però... Ai, no sé, no sé. No sé. Prova a veure si aquí ens escolta. A veure, te'n sent? Sí. Ai, val, perdoneu, és que de l'havia rodat una mica. No les companyies de tiradors del corregiment de Tarragona. Les companyies de tiradors del corregiment, que n'hi ha dues per corregiment, aquestes s'organitzen també el 1810 i depenen de la Junta Suprema del Principat, la Junta Superior del Principat, o sigui, del govern civil. I tenen més funció doncs, d'anar a encaçar desertors, a cobrar impostos, més aquestes funcions, també combaten quan convé, però no és un cor militar tampoc. I no res, són dues, aquí al Camp de Tarragona, Penedès, Camp de Tarragona, Priorat, Conca de Barberà i Baix Penedès, doncs serien aquestes dues companyies amb gent, tots són gent de part. Aquests marxen durant el setge, al començament del setge marxen, se'n van de Tarragona. Però sí que trobem una altra unitat, amb petits indicis, ha costat molt trobar-la, m'anava sortint, mentre anava investigant, m'anava sortint, i també a la Vies també se la va trobar, i que és una petita unitat creada a Tarragona, exclusivament. És la companyia de tiradors, són els tiradors de Tarragona. I qui eren aquesta gent? Tenim encara dubtes. Sabem que la crea Contreras el 7 de juny, ja molt avançat el setge. Són tres companyies. En principi, tot sembla indicar, hi ha un oficial de l'exèrcit que s'encarrega d'instruir-les, sembla que estaria formada pels milicians més aguerrits. Diguem que la milícia
seguirà fent aquesta funció de vigilància interna dins la plaça, sobretot dins a la part alta de la ciutat. Les companyies destinades a suport a l'artilleria, aquestes estaran al costat de les peces d'artilleria, estaran allí fent-les funcionar. Inclús hi haurà alguna baixa durant el setge, que tenim documentada. Però el gruix de la milícia no entra en combat durant el setge, sinó que fa aquestes funcions més de vigilància i de suport. Llavors el que fa Contreras és estirar els homes més professionals, els que tenen més aguerrits, i forma una unitat de voluntaris. Amb aquestes tres companyies de 100 homes cadascuna, tenim identificats uns quants oficials i tots estan a la tercera companyia. Això és el que fa dubtar si realment les tres companyies estaven formades totes per milicians, o estaven només concentrats en la tercera i els altres eren soldats d'altres cossos que havien quedat sols per aquí, o realment la majoria dels milicians, la majoria dels homes d'aquestes tres companyies eren milicians i l'oficialitat de les dues primeres estava cobert per oficials de l'exèrcit professional. Però bé, no podem acabar, de moment encara no ho acabem d'aclarir això, però sabem que estaven aquests i aquests combatran activament a partir del 7 de juny. Participaran a les sortides que es fan, perquè ells lluitaran com a infanteria lleugera, perquè necessita reforçar les companyies d'infanteria lleugera dels diferents regiments, i una manera és crear aquestes unitats, i aquests homes lluiten a primera línia quan es fan sortides i en diferents moments. De fet, un moment que tenim ben documentat que lluiten és quan cau la part baixa de la ciutat, seran uns dels encarregats de aturar els francesos a la bateria de la Nòria, a la bateria de la Sínia. Allí sabem que mor un dels oficials i també queda ferit de mort un sergent que era de la tercera companyia de la milícia urbana, del primer batalló, però que estava integrat a la tercera companyia de tiradors. També hi ha una altra cosa curiosa. Aquests tiradors, quan Suixet pren la ciutat, concentra els presoners primer a Constantí, els presoners va creixent, el nombre de presoners, perquè van recuperant al llarg dels dies, de fet, i d'altres aconsegueixen escapar, vull dir, el nombre va variant una mica. Al cap d'uns dies, al llarg del mes de juliol, els van anar traient, enviant cap a França, via Saragossa, en grans columnes escoltades per regiments. Els milicians de Tarragona els toca sortir amb la quarta columna. I marxen, que queda ben identificat els milicians, per un costat, i els tiradors, de les tres companyies, per l'altre. I sabem que marxen 246 milicians allí, quan a les primeres relacions de presoners de milicians no arriba aquesta xifra, ni molt menys, i, curiosament, dels altres, dels tiradors, també marxen 246. Allí hi ha les tres companyies desglossades i sumen el mateix. Una curiositat, podem pensar que possiblement gairebé 500 milicians van marxar presoners cap a França el dia 8 de juliol. No els oficials, que els oficials hi havien marxat. Bé, podem pensar que podem tenir com a presoners 550 homes documentats. Aquest també és un altre dels temes, què passa amb la milícia. Aquí també surt, hi ha un apartat dedicat als morts que pateix. No sabem quants van morir. De fet, no sabem quants tarragonins van morir perquè el llibre d'Òbits de la catedral, on es recullen habitualment els morts, clar, en aquella situació no es va poder portar de cap manera. Les van incorporar les morts després a petició dels familiars, perquè totes les vídues necessitaven garantir, demostrar que havien quedat vídues, si no, no podien casar-se. El mateix passava amb vídues. I per això tenim una relació, un nombre molt reduït de morts a la part final del setge, quan realment foren molts més. I entre aquests, ja sigui indicant que són soldats o que són milicians, o no indicant-ho, però trobant-ho per altres camins, perquè en el fons no deixant de ser doncs, un pagès o un artesà, te'ls vas trobar amb ells. I allí te'n surten, en total, te'n surten sumant d'un cantó i de l'altre prop de 200. De 200 morts de la milícia, segur, la immensa majoria el 28 de juny. Documentats morts durant el setge són molt pocs.
la majoria cauen allí, perquè és el moment també que produeix l'assalt, la milícia combat a la zona del Portalet, es desintegra allí, de camí cap a la catedral, i les altres companyies que estan disperses també acaben desfent-se, i de fet la majoria de les morts de milicians no te'ls trobes en combat. Perdó, i no sé si m'esteu sentint. La majoria de milicians que troben, les milicians que estan, que moren, no estan morint allà. O sigui, no és que digui, estava lluitant i sé que va caure allà al meu costat, això. No. Diu, jo anava, vaig sortir de casa corrent intentant arribar a la catedral i vaig veure que hi havia a la cantonada tal casa, fulano de tal, que era milicià, allí amb una cara de no saber cap on tirar, i quan vaig tornar a passar l'endemà estava allí. I així, la majoria són, és el moment de la desfeta i dels salvis qui pugui, tothom fugint i es van caient, com el van caient, com mosques. Si pensem que la majoria no devien anar massa ben uniformats, o senzillament no anaven uniformats, civil que portés cartutxera o algun indici que havien atarnat, tenia condemna de mort automàtica. I de fet, això és el que explica també que segurament molts milicians moren en aquell moment. El que fa abans el que deia els tiradors, és curiós això de que els destriïn en aquella relació, i això fa pensar que devien portar algun tipus d'identificació, ja fos algun braçalet o alguna altra història, identificant-los com una cosa diferent de la milícia, perquè no els haurien posat al mateix llistat de la milícia. I bé, m'he enrotllat molt, però això només volia dir que tot plegat... Parla del que ens agrada, però sempre més interessant. Jo sempre una cosa sempre t'ha trobat, ho dic molt més jo, no? Sí, que es calcula més o menys que eren uns 2.000 milicians, i hi ha una relació d'uns 500 per primers, sí. I potser uns 200 i pico de morts. La resta que va, fugir per potes. A veure, segurament no són 200 morts, sinó que són més. Són molts més, segurament. També tenim altres coses. Hi ha un destacament d'uns 25 homes que estan fora de Tarragona, que aquests estan a la zona del Penedès, que els han enviat allà a recollir un carregament de fusta per fortificacions, i aquests tenen la sort que queden lliures de tot. D'altres aconsegueixen escapar i no apareixen a la relació final de presoners, i són forces. Penseu que són gent d'aquí, són tarragonins, són gent del camp de Tarragona, hi ha gent de Valls, hi ha gent de Reus, defensant Tarragona, estaven aquí, complint, gent de tot arreu, i molts coneixien el camp perfectament, el camp de Tarragona, molt millor que els soldats napoleònics, i a la primera que podien s'escapava. Després, d'altres que estan ferits i que aconsegueixen amb la recuperació que has a Tarragona. De fet, entre la relació de morts n'hi ha un o dos que no moren durant el setge, sinó que moren durant l'ocupació napoleònica. I és gent que havia quedat aquí amagada i després, per conflictes amb els napoleònics, acaben penjats. També tenim uns quants, no sabem quants, que van aconseguir escapar al moment de la fugida. Alguns aconsegueixen arribant als bots dels vaixells anglesos i espanyols, que els embarquen. Després d'altres aconsegueixen travessar les línies franceses, sobretot les italianes. Hi ha testimonis, no del que mor, sinó del que l'acompanya. I ell ho explica. Passava allò per allà al morró, enmig d'una vinya, anava amb fulano, aquell el van caçar els granaders i el van pelar allà mateix, però jo vaig aconseguir passar. I en aquests hi ha molts casos. Va sobreviure molta gent, també. Hem de pensar que hi ha molts... Hi ha tot un llibre de justificacions al cap d'uns anys de vídues i d'orfes i de pares de milicians morts que el que demanen és un certificat de que el milicià va morir també per poder cobrar una pensió. Penseu que era gent que s'havia quedat completament a la ruïna. Però clar, trobes en casos que dius, ostres, la visió que tens que això és una matança total tampoc va ser tant. Va ser molt bèstia, va morir molta gent, però també se'n va salvar molta. Perquè trobes casos de les dones que estan demanant la documentació i estan aconseguint testimonis que justifiquin que van matar a tal lloc. Inclús algunes d'elles ho expliquen, jo estava allà i se'n va morir.
I ja no la vaig perdre, perquè em van agafar uns italians i em van portar cap al seu campament. Doncs aquestes xiques, ho expliquen, i van sobreviure. I inclús aquesta que explicava jo del campament, aquesta anava amb el seu nadó, i el nadó va sobreviure també. O sigui que apareix molta canalla allí, que són crios que neixen durant els anys que aquesta gent està vivint a Tarragona i que estan aquí durant el setge i també sobreviuen. Però no sabem exactament quants van morir. Sí que parlen de 5.000 persones, però tampoc sabem quants habitants tenia Tarragona en aquell moment, perquè hi ha una gran quantitat de refugiats aquí dins. Sí que molta gent ha fugit, els que tenien més diners. És com a complicat acabar d'aclarir la xifra dels morts. Hi ha la documentació, tampoc no posa massa massa. Per això, potser a la llarga, a poc anirà perfilant quants milicians van morir i quants van poder escapar i quants van salvar. Alguns també s'havien escapat durant el setge, això també. Ja farem una pèndix. Bueno, això va parar, eh? Poder aclarir això costarà. I bé, no res, només dir que tot plegat converteix aquest llibre en una nova aportació molt destacada que enriqueix la bibliografia del setge de Tarragona i especialment la dedicada a la milícia urbana i per tant als veïns que defensaren la ciutat. I només bé, felicitar a l'Elies per la gran feina que ha fet. I a tu també per contribuir. Gràcies. Bé, a un enamorat de l'època no se li pot deixar parlar massa, perquè és que si no, aquí podríem estar hores i hores parlant. Bé, deixeu-me fer la meva part, serà que... Bé, no, soc l'autor de l'obra, evidentment. Crear un llibre d'aquestes característiques no és una tasca fàcil, perquè hi entren molts factors. Primer, trobar el material, i segona, que aquest material es pugui difondre. Així que en aquest llibre hi ha molt agraïment, evidentment. Aquest llibre simplement és un resum, pretén ser un resum, a tota la tasca que se fa fer els primers anys de la recuperació tant de la bandera Santa Tecla com de la milícia urbana. Ens remuntem ja a l'any 2011, bicentenari de la Guerra del Francès, allí va començar la història, i a partir d'allí vam considerar la necessitat que allò quedés perpetuat d'una manera o una altra any rere any. Tenim un magnífic monument als herois que cada any li fem un homenatge el 28 de juny, però consideràvem que encara podíem arribar molt més. Tota la informació que havíem trobat els historiadors i museògrafs el 2010-2011 per preparar el bicentenari, vam veure que hi havia prou elements per crear algo important que no s'havia fet arreu del país, que era recuperar una mica la memòria del que representava aquell monument tan famós a la Rambla. I li vam dir, és el monument als herois, també és el monument a la gent de la ciutadania que va defensar. I li vam posar color en nom de la milícia urbana. Vam començar a treballar amb el tema de la milícia urbana i ens vam engrescar perquè crèiem que teníem prou material perquè això es fes realitat i que Tarragona comptés en un escamot d'aquesta milícia com a memòria en aquells herois. I així va ser. Cal dir que en aquell moment va ser difícil començar una tasca de zero, no és fàcil, però en aquell moment vam tenir una gran col·laboració de l'Ajuntament de Tarragona, que es va engrescar en el projecte. Sí? Sí? Verdad? Les vam tenir, tu i jo, però al final vam arribar a bon port, 10 aniversaris, tot un èxit. L'Ajuntament va confiar en nosaltres i es va afegir després al port de Tarragona i arrel d'això vam recuperar una mica aquest uniforme per donar forma a una esquadra. Tanmateix, treballant en aquest projecte, el 2012, casualment vam trobar que Madrid, en aquest cas ja no era Madrid, era Toledo, hi havia una bandera que probablement era la bandera de la milícia. Quan la vam anar a veure, doncs vam veure que realment era un miracle que jo hagués conservat i evidentment encara ens vam il·lusionar més. Arrel d'això, tot un equip de sastres, dibuixants, historiadors es van ficar a aconseguir-ho i el 2013, per Sant Magí, presentàvem l'esquadra d'honor i el dia de Santa Tecla, al matí, doncs presentàvem oficialment la bandera amb padrins il·lustres, el senyor alcalde, el padrí
I com ja feia la broma el senyor Josep Poblet, la padrina, la de la Diputació. Gent també que va col·laborar, el Repsol també va col·laborar per poder fer possible l'Ajuntament, la Diputació, tots s'hi van afegir i el senyor arquebisbe va beneir i per primer cop després de 200 anys tornava a desfilar la bandera de Santa Tecla per la ciutat, tornava a desfilar la milícia urbana per la ciutat. Fins al dia d'avui i espero que sigui per molts anys. Aquest llibre pretén simplement ser un recordatori de tota la tasca d'investigació per fer possible que avui en dia puguem encara veure, almenys el 28 de juny, el dia de Sant Magí, el dia de Santa Tecla, aquesta milícia i el que significa. Encara recordo el primer dia que vam sortir, un dia molt important, almenys per mi va ser, i suposo que tota la gent que vam sortir ho va ser. Estàvem homenatjant a tots aquells herois de la ciutat de 200 anys enrere. Aleshores, jo crec que és important. Aquest llibre, evidentment, seguint la línia de treball, llibre de cromos, per la gent que no sabem llegir, poca informació, però molt interessant, doncs té més de 350 fotografies, de les quals més de 300 són del nostre fotògraf de casa, el senyor Francesc Sec, que el tinc aquí. Doncs, i evidentment, sense les seves fotografies que van anar fent al llarg d'aquell treball d'investigació i recerca i els primers anys de que sortíem com a milicians, doncs aquí queden plasmats, no? I aleshores doncs, també li vull agrair a tots els col·leccionistes d'armes que aquí apareixen, els dibuixos de Hugo Prades, del Francesc Liard, i avui també, evidentment, aquest llibre ha sigut possible gràcies a la Moto Catalana, gràcies a la Diputació de Tarragona, gràcies al Port de Tarragona, en un entusiasme molt gran del Jordi Gavaldà, l'editor, que ens barallem cada dia, tenim la pega o la sort que som veïns, i aleshores això fa que no ho pugui deixar, li he dit, ara m'oblidaràs, sí, ja t'oblidaré, ja s'ha acabat, Jordi. He acabat un objectiu, com vaig plantejar fa 10 anys, quedar constància d'aquesta història. Aquí queden plasmat en aquests dos llibres, fotografies de Francesc. Vols dir alguna cosa, Francesc? Sí, no t'agrada, no? Vaja. Ell constar que no ha vist el llibre fins ara, així que no pot gaudir de les seves fotografies. I ahir gaudireu vosaltres. Hola, bona tarda. Evidentment, doncs moltes gràcies a l'autor per haver posat... Ai, que no estava preparant això. Gràcies a l'autor per haver disposat de les meves fotografies i per mi doncs, és un gran honor. Això de la fotografia, en aquest cas podem parlar de fotografia de recreació, per mi és una fotografia que quan la vaig descobrir és una fotografia molt interessant. Parlem de fotografia de paisatge, hi ha paisatge, macro, hi ha macro, retrat, hi ha retrat, i amb la dificultat de que no pot haver-hi coses modernes. I això encara ho fa més difícil. Aleshores, si una fotografia d'aquestes reflexa el que l'autor vol escriure i reforça la idea que ell expressa amb el text, per mi és l'objectiu. Aleshores, doncs... Sí. Aleshores, aquestes fotografies fetes perquè compleixin que siguin de recreació, doncs ha de ser que la fotografia per si sola te transporti en aquella època. Si el que veu la fotografia veu això, jo ja n'estic satisfet. I amb això, doncs, gràcies a l'autor, gràcies també al que s'ha expressat aquí, molt ben expressat, i gràcies a tots per estar aquí. Bé, i ara si acabant, evidentment, me preguntareu què fa aquest senyor aquí al costat. Bé, aquest senyor, a part de ser un dels principals promotors de que això sigui una realitat i que sigui una realitat dia anual, any rere any, a Tarragona, vull dir que l'Esteve Galindo ha estat el primer banderer de portar la bandera a Santa Tecla, l'ha portat durant 8 anys, si no recordo malament, ara ja està jubilat com jo, ara ja la porten altres, però crec que era important. És un llibre, en el fons, dedicat a molta gent, està dedicat a tota la gent que ha fet possible que això sigui realitat, no? Però també està molt dedicat especialment a tu, perquè realment tu l'has viscut, tu l'has portat, tu l'has lluït davant
en moltes ocasions, no tan sols a Tarragona, sinó fora de la ciutat. I també, doncs, evidentment, et volia convidar aquí a una mica a la presidència perquè també et poguessis dir una mica de la teva, espero, un curtet. Curtet, no? Curtet. Sí. Bueno, seré breu. Bé, jo sí, com deia el meu estimat company Elias, perquè a part de la milícia fa anys que ens coneixem, doncs he tingut l'honor de ser el tinent de Vendetta. Això per mi és un orgull, de la mateixa manera d'estar incorporat a la milícia urbana, i això són d'aquells records a la vida que no s'oblidaran mai. És a dir, estem parlant d'un tema històric, no és com altres coses de la vida que són més banals, sinó que formar part d'una milícia representativa de lo que va ser Tarragona amb el setge, doncs això, com diem els catalans, són figues d'un altre paner. No és com altres coses. Sí, tinc que dir també, i que els doctes amb història em corregeixin, jo he sigut al llarg de la història el tercer abanderat de la milícia, i que em corregeixin, perquè els dos primers van ser dos senyors de Montblanc. Aquests senyors, si no em corregeixen, eren oficials i eren persones de cases acomodades de Montblanc. Llavors, el tercer he sigut jo. Això encara m'omple de més honor, de més alegria, i sobretot, Elias, compartir amb vosaltres el que hem viscut. Moltes gràcies. De fet, d'aquesta bandera series el segon. Perquè sabem que hi ha dos banderers anteriors, però un és el del primer batalló i l'altre el de la bandera del segon batalló. La qual cosa series... Sí, has pujat de categoria. Bé, si hi ha algú vol dir alguna cosa, pot ser cosa que l'altre... Gràcies per la vostra companyia. Espero que hi hagi i s'interessi pues, pugui gaudir-ne d'ell i que, bueno, pues, que seguim una mica mantenint aquesta tradició i aquest fet. Gràcies. Vols dir alguna més? No. El tema de la fotografia, doncs, el que m'agradaria és això, que siguin un bon complement al text i que quan veieu una fotografia es pugui transportar en aquella època. Sí, una mica el que he dit abans, no? Si es aconsegueix això, s'ha aconseguit molt. Sí, jo voldria fer una pinzellada a peu de pàgina. És dir, jo sóc un amant de la història. M'encanta la història. Les persones que em coneixen de prop, ja ho saben. Però el valor de la història quan està plasmat en un llibre és algo, de la mateixa manera que admiro amb els historiadors, és algo fonamental pels que van darrere nostra, pels que estem aquí i pel futur. Perquè sense aquests llibres, sense llibres d'història, no sabríem d'on venim, a on som i algo més difícil cap a on anem. Que aquest és el hàndicap. Gràcies a personatges com l'Elias i d'altres, que n'hi ha arreu del món, sabem dels nostres besavis, dels nostres avis, del que representem avui i la responsabilitat que tenim de cara al futur i que els que ens venen davant tinguin nocions, esperem i confiem, que molt més clares del que hem tingut nosaltres. Jo dono un gran valor a la història i als llibres d'història. Gràcies, Esteve. Gràcies a tots, bones festes i gaudiu-ne.